Why even try to justify leaving? Why not just run away? Why even wait and hesitate breathing? Why would you wanna stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just let this go. Every collapse that came to pass faded out of your memory. All of the times he left you blind, jaded, down on your aching knees. Why won't you see the lies that he's telling? Why don't you give it up and just to let him go? Shot down with no sound to the cold ground below. There's no one around, you won't be found. So hang your head and let it fade away. Your heart on a string without a wing flying, no one to hold the kite. El seu precedent en la Fira de Sant Josep doncs és en aquest sentit reconfortant, i vol dir que hi ha país, que l'activitat firal és important, que la gent creu en les fires com un motor de dinamització econòmica i que hi segueix confiant. Tenen un creixement i bones expectatives, com és el cas d'aquesta, doncs és molt positiu. Com vam dir, estem a la 25a edició de la Fira Autotrac amb una bona notícia, que és que tenim un 25% més expositors. Això ja denota per si mateix que les expectatives d'aquesta fira seran bones, ja ho són a l'arrencar. Igual que a Sant Josep tenim una sensació bona a nivell de sensacions a l'hora de parlar amb expositors, hi ha una certa alegria, hi ha un cert optimisme a l'hora d'encarar aquests 3 dies de fira, i això, en un moment de dificultat, doncs encara té més mèrit. Per tant, si podem mantenir aquesta làmina expositiva de 400 vehicles exposats en el pavelló, tot el recinte exterior, maquinària, amb vehicle industrial i amb camions. Si aconseguim que s'acompanyi el temps aquests 3 dies, creiem positivament que almenys podrem mantenir superar el que seria el volum de negoci de l'any anterior, que va ser al voltant del 1.200.000 euros en 3 dies de vehicle. Per tant, si el que diem sempre, si Sant Josep va bé, el Autotrac també anirà, doncs Sant Josep va anar molt bé, el Autotrac ha d'anar molt bé. Remarcar una vegada més que estem en una tendència en positiu, en augment en les fires des d'Autotardor, Sant Josep, Autotrac, que va marcant l'augment paulatí d'aquestes vendes tant de vehicles com de maquinària. Això vol dir que la nostra fira és útil i és rendible, per tant, és una bona eina per tots els expositors. És una ciutat en la que hi ha un potencial humà i un potencial econòmic significatiu, perquè efectivament els comerciants de Mollerussa doncs també han demostrat que allò que s'ha de fer sempre per part dels comerciants encara s'ha de fer d'una manera molt més especial quan les coses són difícils, que és sortir al carrer i procurar captar cap als establiments del comerç de proximitat, en aquest cas cap als establiments del comerç de proximitat de Mollerussa, la demanda que és capaç de materialitzar-se, poder-la portar cap als seus comerços, fidelitzar aquesta demanda i que es quedi a Mollerussa a través del Molleuro, que evidentment és una moneda que corre i que aviat serà altament valorada. És veritat també que en un context de crisi la venda de vehicles en general i també com no el de segona mà se'n sent ressentit, és evident. Però els consumidors també tenen aquesta voluntat de venir a la fira, de canviar d'automòbil, ja sigui per un tema del gaudi, de poder comprar o per la necessitat també de la compra. Per tant, poder oferir aquest ventall de vehicle nou i vehicle d'ocasió doncs està força i força bé. Doncs han augmentat amb un 25% els expositors, o sigui, fa un total de 51 expositors. I és un país en què l'activitat firal està molt arrelada. De les 41 comarques de Catalunya, en 35 s'hi realitzen fires de diversa dimensió i malgrat el que està veient, malgrat les dificultats econòmiques, les fires es mostren com un instrument de dinamització econòmica en la que les empreses segueixen confiant.